Bona nit, benvinguts un cop més a una nova xerrada del portal. Voldria dir abans de començar que la primera xerrada, el dilluns passat, Lluís Domènech i Montaner, de Clàudia Sant Martí, ja està penjada al canal YouTube de la Ruta del Modernisme, perquè la pugueu veure si sabeu d'algú que no va poder venir o la voleu repassar, ja està penjada. Llavors intentarem, com tenim la sort que els nostres tècnics són tan ràpids i efectius, doncs intentarem cada setmana ja tenir la penjada, d'aquesta setmana tenir la penjada doncs, a finals de la setmana que ve. Bé, doncs aquest cop tenim a Pau Merano, que és una persona que ja no és la primera vegada que col·labora amb nosaltres, que és professor de disseny gràfic de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i avui ens parlarà sobre el cartellista anglès John Hassell. Però molt bé, doncs us deixo amb el Pau. Perfecte, Jordi, gràcies. Vinga, que vagi molt bé. Gràcies. Abans que res, com més preceptiu, volia agrair doncs, haver-me convidat a aquestes jornades i també us volia agrair avui que veig que hi ha una gran assistència. Espero que no porteu tomàquets i aquest tipus de coses d'enciams que es llencen, els ponents allò pesats, o que senti algun tipus de... He fet una presentació molt visual perquè veieu aquest cartellista poc conegut aquí, però que en el seu moment estava al top 10 dels millors cartellistes d'arreu, competint amb els italians, competint amb els francesos, evidentment, amb els belgues, i que injustament, però per raons estranyes, no ha estat reivindicat fins aquest any 2022 i 2023, que també ha aparegut un altre llibre molt interessant d'una col·lega britànica que fa unes aportacions també força interessants i amb què ha estat en contacte i ens hem col·laborat. Aquest llibre, realment aquest llibre que us està dient, és aquesta recerca. O sigui, és un llibre que està escrit per mi i que està dissenyat per mi. Soc dissenyador gràfic, especialitzat en llibres, en revistes, estil de vida, en imatges, i ho porto tota la meva vida. I, per tant, hi ha molta cura, hi ha molt amor, molta passió, també molt coneixement, que podeu aprofitar perquè li sembli interessant la ponència per ampliar-ho amb històries que estan fetes des d'un punt de vista amb un llenguatge molt periodístic, però sent molt rigoroses i que al final hi ha les notes, les citacions, tot aquest tipus de coses, però que no interrompeixen una miqueta el discurs normal perquè podem entendre què és el que feia, què és el que passava al llarg del temps, que aquest home va estar actiu. Bé, si us sembla, prendré... faré la cadira, perquè m'han dit que si tinc el meu perfil bo està més ben il·luminat, no sé quin és, però tindré d'estar bastant quiet, encara que sóc bastant... freestyle, com a professor, els alumnes ja en pateixen en aquest sentit. Aquí el tenim aquest senyor amb aquest mustatge, amb aquest bigot imponent, amb aquesta cara tan reconeixible, amb aquests ulls, que de seguida veurem que el trobem reconeixible en molts dels dibuixos inclús que feia. Va ser molt retratat pels seus col·legues cartellistes i dibuixants humorístics. Va sortir a la premsa per tot arreu, la premsa anglesa constantment. O sigui, realment era un referent que després va ser oblidat per circumstàncies vitals i perquè enmig va haver una Primera Guerra Mundial amb la qual la potència britànica es va veure profundament involucrat i això va fer patir una mica la pujança que tenia aquest cartellista. Dic cartellista perquè parlarem del cartellisme, però aquest home ho feia tot. Com molts dels artistes de l'època, pintava l'oli, pintava l'aquarela, pintures més serioses per exposar-los a la Royal Academy, per exemple, però també feia acudits gràfics a les revistes, il·lustrava llibres seriosos, diguem-ne així, llibres infantils, caricatures, feia figures volumètriques petites, de personatges divertits, caricaturitzats, o sigui, realment, arts decoratives, panells litogràfics decoratius, rajoles, innumerable, llibres de contes, dotzenes i dotzenes i dotzenes. Era molt famós i sempre sortia a totes les entrevistes i sempre ho deien també els seus col·legues, que era famós i els deixava perplexa per la seva rapidesa d'execució, el que feia que va ser molt, molt, molt prolífic. El tal trobes per tot arreu. Comencem, us he dividit en 10 apartats, intentaré vocalitzar, cosa que m'han insistit que ho faci, jo acostumo a parlar bastant ràpid i per tant em costa, vaig encadenant, més que res per guanyar temps, perquè al final 60 minuts sempre em queden curts, no? Després de mesos de recerca i de fer un llibre, tot això, però tampoc voldria que no s'entengués allò que estic transmetent. De totes maneres, podríem parlar i podria respondre per què cal reivindicar aquest home. Jo deixaré que veieu aquest passe de pantalles que us faig
I després vosaltres us donaré algunes pistes i vosaltres podeu valorar allò com fan aquest programa, com es diu, del búnquer, si val la pena salvar o no val la pena salvar amb aquest fantàstic artista del canvi de segle, evidentment, totalment modernista, i la seva vida es va allargar potser una mica després de la Primera Guerra Mundial, però ja va anar, diguem, baixant moltíssim els encàrrecs i el tipus de feines que va fer. Com anirem veient, és molt visual, jo soc dissenyador gràfic, bàsicament. Soc professor de grau en disseny de la Universitat de Barcelona des de fa 14 anys i em dedico professionalment al món del disseny i també faig recerca acadèmica. Per tant, aquí s'han combinat molts un còctel que no sé si explotarà o almenys els colors que hi ha en aquests cartells ens ajudaran una miqueta a obrir les pupil·les una mica. Comencem, els anys de joventut. Aquí el tenim. Recordeu la fotografia, és que és igual, és que se'l reconeix exactament, no ha canviat. Li falta el mostatge, però si voleu, no atrevit a pintar-lo, però és ell. No? John Hassell va néixer en 1868, era el primer germà de tres germanes i dos germans més. Aquest és el germà Owen, eren inseparables. Tota la família, aquesta és la seva mare, i el seu pare era un militar de la Royal Navy i tot estava encaminat a que aquests nens, els barons, el típic, fessin carrera militar. Realment l'ambient mariner, ell va néixer a Walmer, al comtat de Kent, al costat de Dover, de les costes del Canal de la Mànica, evidentment, i tota la seva educació va estar encaminada a aquesta fita que, malauradament, o sortosament per nosaltres, no va assolir. Aquí el veiem amb la seva mare i el seu germà, com deien, Owen. De seguida, després d'anar a l'escola a diferents institucions, els van enviar a Alemanya. Els van enviar a Alemanya, a Neuenheim, al Neuenheim College, està a Heidelberg, que era on anaven molts joves britànics que tenien una educació que estava pretesa encaminada cap a la formació militar i aprenien idiomes, tot tipus de matèries. Aquí veiem, el Hassel va mantenir aquest contacte amb els estudiants d'aquell moment i es reunien cada any els britànics a Londres i feien un sopar commemoratiu. Ell va arribar a ser president dels Old Boys, del Neuenheim School, i aquí tenim els dibuixos que feia per les cartes, els menús o les bromes que feia, les presentacions, les convocatòries. Evidentment, tornem a reconèixer dos d'aquests personatgets fent campana, fumant-se un puro davant del director de l'escola, estupefacte. No? Bé, una de les característiques del John Hassell era el seu humorisme. És en anglès? Sí. Feia ironia? Sempre. Llavors, tots els seus cartells, la seva obra, inclús la més seriosa, moltes vegades tenia un cert toc irònic. No era molt punyent, no es tractava d'una caricatura o una crítica social important i profunda, però sí que va impregnar tota la seva obra i per això també era molt valorat. Ell tenia una gran capacitat oratòria, ho deien les cròniques del moment, ho diuen les memòries dels seus companys, era un seductor nat a través de l'oratòria, de l'humorisme i feia actuacions teatrals amb els grups d'amics, etcètera, etcètera. Bueno, aquí el veiem que resulta que estava a Neuenheim, es forma, arriba a Anglaterra, dic, ara vaig a fer l'examen d'entrada a l'Acadèmia Militar. Res, no va superar les proves. Em sembla que el màxim de nota que va treure va ser el segon amb dibuix del natural, de 300 aspirants, em sembla que eren. No? Per tant, què va passar? Doncs, la família, el pare, en aquest cas estem parlant del segon pare, perquè de seguida va morir, quan tenia 7 anys ell, el primer pare, la dona es va tornar a casar amb un altre militar del mateix perfil. Va ser un padrastre, però que el va estimar molt i sempre el recorda amb molta estima. Els agafa els dos, el Owen, aquest parell de brètols, el John i l'Owen, i els envia a Manitoba, a la província de Manitoba, a Minnedosa, al Canadà, a treballar en una explotació agrícola, una cosa que allò dels imperi britànic i les seves ramificacions es feia amb molts joves també britànics. No? I aquí el tenim amb una foto amb dos companys. Tornem a reconèixer perfectament el senyor Hassel aquí i altra vegada el seu pobre germà petit, l'Owen, que finalment va fer carrera militar, igual que el germà més petit, que és l'Arthur, que tots van fer carrera militar. S'hi va estar treballant allà 2 anys. Durant aquests 2 anys, degut a l'estacionalitat, als cultius, a moltes coses, doncs ell tenia temps per
desenvolupar certes aficions. Li agradava molt els nadius americans originals, els indis nord-americans, i va desenvolupar com un respecte i una estima important que després volia la seva obra. I va començar a fer dibuixos, va veure que tenia certes dots, va presentar dos concursos que feien locals a fires agrícoles i els va guanyar els dos. Va dir, ostres, potser se m'obre una llum cap a un camí inexplorat que no m'havia plantejat. Aquí tenia ja 20 anys, aquí no, a l'anterior. En Hassel tenia 20 anys ja. Molts artistes tenien una vocació formada i tal, i ell estava una mica tantejant el camí, no? I envia dos dibuixos, un seguit de dibuixos sobre el costumisme, les celebracions, a la granja, etc, etc, per correu a dues revistes britàniques. Les dues revistes l'accepten, els publiquen i li envien la revista impresa amb el pagament per la seva col·laboració. Escolta, jo què faig aquí a la granja? Empaquetem tot, Owen, tornem-se cap a Anglaterra, que aquí no pintem res. D'acord? Tenim el Hassel convençut que pot ser una porta oberta que no havia explorat, de sortir de la frustració personal i familiar per la no pertanyença a l'estament militar, i en comptes d'agafar una escopeta, doncs agafa pinzells, agafa llapisos i s'apunta a l'Acadèmia Royal, a la Real Acadèmia d'Anvers de Belles Arts, que pagava l'Estat, era gratuïta, només havia de pagar l'estança, el material, etc. I també hi havia una nodrida colònia d'estudiants britànics. No? Aquí veiem alguns dibuixos, alguns estan una mica cremats i tot, però són dibuixos de qualitat, que els podeu desfrutar més al llibre, allò, un insert, perdoneu. I aquí veiem aquí un senyor que surt pel costat, que ens sona com ens sona d'alguna cosa. Usted y yo nos conocemos, no? Això és un dibuix d'Alec Ritchie, Penrose Ritchie, que va ser d'un altre dels grans dibuixants britànics, que es presenta a ell i altres companys reconeixibles i retrata Hassel com un del grup d'aquests britànics. No? A l'Acadèmia d'Anvers primer va fer un training de 6 mesos amb un taller particular perquè no es sentia preparat, no estava preparat mai acadèmicament, no s'havia preparat per dibuixar, prensa seriosament. I després es matricula a l'Acadèmia d'Anvers, com dèiem, amb el curs 1892, 1893, 1893, 1894, amb dos cursos. Aquí tenim alguns dels dibuixos que es conserven o que s'han reproduït d'aquella època. Això és el pastel gras, que ha fet el pastel, i és un apunt, un toc de color d'estudi anatòmic que ja ens demostra que aquest home tenia aptituds. Tenia aptituds i tenia una capacitat de retentiva que el va fer també molt conegut entre els seus congèneres. Ell veia una cosa i ja la tenia. No calia que la tornés a fer cap altra vegada. Era una capacitat impressionant de retentiva, una cosa innata realment. Bé, resulta que entre aquests dos cursos ell fa una escapada i se'n va a París, al centre en aquell moment d'ebullició, de l'Art Nouveau, del modernisme, de les corrents, de la bohèmia, etc. Això s'apuntava en alguna biografia, però mai es donava cap detall ni quin any era, ni quan era, ni entre quan, ni com. A través del bibliotecari que tenen el Pierre Fitt, tenen tot el fons de l'Acadèmia Julian, em va buscar en temps de pandèmia, el WhatsApp és fantàstic per aquestes coses, em va estar fotografiant l'art temporal que jo li demanava que a veure si realment es constatava que havia estat a l'Acadèmia Julian, i que es deia, però que n'hi havia aquest tipus de... I aquí el trobem, Hassel John, al curs del 92, està a l'Acadèmia Julian. S'està 6 mesos allà. Llavors pren classes de pintura amb el cavallet, de dibuix, amb el mestre Bouguereau. I aquest és el taller un any abans retratat per un pintor estatunidenc, el David Chalfan, un any abans just que vingués el Hassel. Per tant, aquest era l'ambient on va desenvolupar les seves capacitats artístiques. Il·luminació natural, dos models, que no falti l'estufa, evidentment, i tot una, si us fixeu, una boirina que es podia fumar. Es podia fumar. Bé, després de passar per l'Acadèmia Julien, que ja està influenciat per l'ambient que ell sempre en parlava, aquí faig un incís i dic que era un home molt meticulós. Ell tenia uns diaris i uns dietaris després de totes les feines que feia, per qui rebia els encàrrecs, quan cobrava, quan les entregava, i després tenia uns diaris que
realment setmanalment i dia a dia explicava què feia aquell dia. Me'n vaig a tal lloc, em criden per aquí, faig això, li dedico tot el dia a fer aquest encàrrec. Estan tots, es conserven a partir de 1903, que és quan es casa, per segona vegada. Abans hi eren, sembla ser que hi eren, però no es conserven. No sabem quina és la raó, si aquests anys locos en París, doncs potser hi havia cert testimoni, no ho sé, aquí podríem hipotetitzar sobre això, però el cert és que no hi són. És l'etapa aquesta que és més fosca, però es pot, a través de certs documents es pot reconstruir. No? Amb aquesta tornada a Anvers, lloc a un petit estudi, un petit taller, i es reuneix, com veiem, prenent el te amb aquesta colònia d'artistes que s'estan formant amb ell a l'acadèmia. Aquí el tenim aquí, al centre, doncs, repartint el te, aquest és Alec Penrose Ford Ritchie, que és aquest que estava aquests dibuixos, una miqueta una crònica gràfica d'aquells anys. No? Bé, en algun moment, no sabem quan, no hi ha diaris, entre Anvers i París, coneix la que serà la seva dona i el gran amor de la seva vida, que és Isabel Dingwall. L'Isabel Dingwall era una escocesa estudiant, no sabem com, va entrar en contacte, si estudiava més, si feia art, hi ha en aquest sentit algunes opinions, però no hi ha cap ni fets, no està matriculada enlloc, perquè ella està buscant també totes les matrícules, en escoles d'arts no hi era, l'Escola General de Belles Arts no admetia dones en aquells anys, tampoc hi era, llavors és una mica un enigma. No? El cert és que es van conèixer i el 1894 van retornar, es van instal·lar a Londres, es van casar i van llogar una casa que seria al principi de lloguer i després de propietat, que seria la casa familiar. Aquí tenim un oli que li va pintar la seva dona. Aquí potser no es veu la qualitat, torno a dir que si el veieu imprès, doncs està realment llueix. Aquí les condicions són molt, les imatges són molt variopintes, venen de llocs foscos, clars, colors, i és difícil ajustar-ho, no? Però aquí la teniu, feia aquest tipus de pintura més acadèmica, més a l'ús d'aquell moment. No? I ell va instal·lar el seu taller amb un annex de la casa, i ja veieu aquí en plena efervescència. Què ha passat també en aquests anys, 1894? Ell, com a pintor format i que pensa que té certes actituds, fa dos olis, i els presenta a la convocatòria de l'exposició de la Royal Academy de Londres i davant de la seva sorpresa i satisfacció li són acceptats i s'exposen públicament. Treben bones crítiques, juntament amb moltíssimes altres obres, treben bones crítiques, amb les cròniques del moment he repassat els diaris britànics per paraules clau, allò que fem aquests bojos, i de manera pormenoritzada, i les tinc localitzades, citades si cal al llibre, però es dona compte d'una cosa. Jo he de viure de la pintura, quan trigo uns mesos en fer aquestes pintures tan treballades, les accepten o no les accepten, què faré després, algú me les comprarà. Clar, ell estava en una vida familiar, una vivenda, una renda, ha de resoldre allò mensualment, com suposo que la majoria de nosaltres. No? I veu que aquí no té una bona sortida. Molt bé. El pintor acadèmic. Anem a fer un repàs una mica de la pintura, que ell va practicar sobretot l'aquarela. L'aquarela és el seu mitjà expressiu més important en el món de la pintura. Va exposar constantment al Royal Institute of Painters in Watercolors, ella membre de la Royal Acadèmia, i dels aquarelistes. I va exposar de manera constant i tenia molt bona acollida les seves aquarel·les. Alguns amb temes, diguem, del passat mitjaval, o sigui, aquest tipisme li anava. Altres també amb un toc així com més orientalista, sobretot amb fotografies, objectes i coses que els explicaven els seus germans que feien aquestes campanyes militars a l'exterior. No? El respecte pels indis nord-americans, hi ha moltes aquarel·les al respecte, molt interessants. Les tenim perquè es van reproduir a revistes, en color. També n'hi ha al mercat de l'art, van apareixent de tant en tant. No? Retrats més clàssics, diguem. Tots estan fets a l'aquarel·la. Ell sempre explicava en les seves entrevistes, perquè li van fer moltes entrevistes, era una persona realment pública, de referència. Ell explicava que qualsevol tècnica està sotmesa a allò que vols aconseguir, que vols mostrar. I si no és així, és que no serveix. Llavors, ell deia que els col·legues seus acadèmics de l'Acadèmia de les Aquarel·les el miraven de reull sempre. Per què? Perquè feia aquarel·les de gran format. Feia aquarel·les treballant al cavallet,
feia aquarel·les, si calia agafava un grapat de sorra de la casa seva del parterre, del jardí, i el rastregava per allà perquè volia una textura o uns tons que no trobava. Feia servir el clarió, el guaix blanc, no reservant, com diu el cànon de l'aquarel·la, fent que es mostri el paper. Explica també que si calia passar per la flama una mica perquè es sucarrimés i tingués un to ocre, una sèrie de coses que li interessaven mostrar. També va dir, també explicava que agafava les seves pantufles de treball, els hi posava uns draps, els mullava i tal, i es passejava per sobre, no direm que feia un pòlog, però es passejava per sobre de les teles per aconseguir una certa textura, una rusticitat, algun tipus d'eina expressiva. Per això moltes de les seves obres no semblen aquarel·les, semblen olis, sinó, i no ho són, són aquarel·les, moltes de gran format. Tenim de coses allunyades amb el passat, però de coses molt també properes. Tenia algunes aquarel·les, perdoneu que a vegades us tapo perquè m'estic movent de lloc i he dit que no em mouria, em torno a seure, em portaré bé, perdoneu. He vist que hi ha rètol allò que m'avisaven. Per exemple, aquesta tan fosca, no?, d'una situació social. No era el seu camp, però sí, de tant en tant s'hi posava, i també amb l'humor, si calia, no? Feia una mica de crítica social, però no era molt punyent. Per exemple, aquesta composició, diu, mira, això és una aquarel·la que té algun toc d'humor, que ensenya un temps passat. Com és aquesta aquarel·la? Fixeu-vos-hi, amb aquesta fotografia, d'acord? Estem parlant d'aquests tipus d'aquarel·les, no d'uns dibuixets aquarel·lats, uns apunts, uns tocs de color. Això, la rendició de les tropes britàniques amb la guerra de la independència d'Escòcia, no és el 1714, és el 1314. On va passar aquesta batalla, i ell fa aquesta recreació, suposo que entenem que estem parlant d'Escòcia, de la seva dona, una part de la branca familiar. No? Però veieu el domini de la llum, dels colors, un pintor com molt clàssic, i altres coses més divertides, més aquarel·lades. Aquesta, per exemple, va itinerar per diferents ciutats de Gran Bretanya, va estar a Liverpool exposada, se'n va anar a la Fira de Sant Louis, a les Amèriques, en 1906, a l'Internacional, se'n va anar a Nova Zelanda i es va ser reproduïda en diferents revistes com una mostra del que feia aquest artista, no? Bastant coneguda. I altres coses més del tipisme popular, mirant el passat i fent treballar molt les llegendes, els contes, les rimes, les nursery rhymes, aquest tipus de poemes formatius dels nens que repeteixen, una cantinela. Bé, dibuixant humorista, els primers cartells, veient allò que us deia abans, allò, anem a buscar feina, això ha de produir doncs, una certa regularitat d'ingressos. No? Aquest és el primer, no localitzat, aquest és el primer que va fer, que es va publicar a The Sketch, i després hi va col·laborar durant molts anys, més d'una dècada, amb aquesta i diverses revistes. El primer que s'ha resolt, com veieu, tipus aquarel·la, és una aiguada, que no seria ni molt menys el tipus de dibuix que utilitzaria a la part gràfica de la seva obra, a aquesta part més d'acudits, de cartells i tot. Però aquí ell comença, s'està situant, està tantejant què és el que pot fer. No? Però aquests són més representatius, són posteriors, del 3, del 1907, etc. Aquí és un mestre de la línia, aquí pot estar una mica encremat, però ell és un mestre del dibuix de la línia, dels personatges, de situacions, de qualsevol, d'escenes, i sempre amb aquest mestratge, amb l'autorització de trames manuals, expressives, etc. Ell també treballava una mica de caricatura, però no era una caricatura grotesca, era una caricatura, diguem, que buscava el tipisme, certs tipus humans que li servissin per explicar certes històries, certes situacions. No? Suposo que els exemples, és igual si són animals, paisatges, persones, ell ho dominava tot, no tenia cap tipus de problema. A mi em recorda molt aquests grans autors del còmic, que ja ho tenen superat el tema del dibuix amb suficiència i estan ben pendents de la narrativitat, de les vinyetes, de la composició, perquè ja saben dibuixar de sobres. Això li passava al Hassel. No? Bé, el 1896, avisat per algú de la família de la seva dona, es presenta el concurs de cartells per el centenari de la mort del Robert Burns, el gran poeta romàntic escocès de referència, i ell presenta aquest cartell. En aquest cas no és el cartell perquè no s'han conservat cap, però és la reproducció d'aquest cartell a la portada del catàleg de l'exposició. Les parts de sota les podríem esborrar i s'haurien posat allà els dies, els llocs exactes, etc. No? Què fa ell? Ell
treballa amb estricte blanc i negre, fa una visió del passat del Robert Burns i ens mostra quasi una xilografia. D'acord? Una cosa burda, amb lletres manuals, amb certa rugositat i amb estricte blanc i negre, com si fos una xilografia, sobre una matriu de fusta entintada, impresa. Bé, animat, dic, jo també puc fer cartells. Es presenta a David Allen & Son, que monopolitzava tot el que era el cartell d'anuncis, cartell teatral, de tota Gran Bretanya, diferents llocs. Tenia 5 grandíssimes impremtes. Tenia accionariat, participava l'accionariat a diferents teatres, inclús en tenia alguns de propietat. S'encarregava de fer tots els cartells i tenia gent treballant als seus tallers. Ell va venir a ensenyar els seus dibuixos i li van fer una prova i va fer aquest plantejament per, diguem, la serventa francesa, i en comptes d'ensenyar un personatge, una situació, ensenya només això, amb estricte blanc i negre, una mica a la mateixa línia que hem vist abans. Em queden sorpresos, l'accepten, els agrada molt i li fan un contracte, ells dos signen un contracte de l'empresa i en Hassel de 7 anys d'exclusivitat per fer cartells. Pot fer altres coses, però cartells només pot treballar per David Allen & Son. Aquest serà l'entrada triomfal, l'entrada pública, tothom el coneixerà perquè farà algun dels millors cartells teatrals d'aquella època, el canvi de segle. Estem parlant de 1896. Ella tenia 27, 28, 29 anys. Imagineu-vos. Aquí quan eren pintors que ja estaven una mica cremats o que estaven en una altra història, etc. Ell va començar de manera molt, molt tardana la seva carrera. Un dels seus grans amics, aquí parlarem una mica de l'estil aquest i les influències franceses, molt breument, el seu gran amic Dudley Hardy, un altre gran cartellista britànic, més gran que ell, precursor, bon vivant, aquest tenia residència a París, a la costa nord de França. Està aquí treballant amb un dels cartells que anuncia una revista britànica. Ell va importar aquest tipus de personatges, de parisiens, de dones, que ja s'estaven fent per altres autors, els va importar al mercat britànic, no? I va fer molts d'aquest tipus, molt més recatats, molt més continguts que els francesos, que eren exuberants, més sensuals, més explosió de colors, estaven anunciant la Belle Époque, els grans espectacles, teatres, cabarets, etc. No? Hi havia una competència ferotge, a més, a veure qui posava més colors. I aquí es veu molt malament, em sap greu, perquè són molt subtils els colors i es cremen amb aquesta imatge, però aquí tenim un cartell del Jules Xeret, el mestre del cartellisme litogràfic, un gran litògraf, un gran dibuixant, que feia aquest tipus de composicions com aquarel·lada, no sé si us hi fixeu gaire, es pot veure gaire bé, i de personatges que eren molt dinàmics, més sensuals, ensenyaven una mica de cuixa, de pit, etc. I en Hassel, un dels primers cartells que fa també, per David Allen & Son, és aquest d'aquí del costat, que té moltíssimes similituds. No tornaria a fer segons quines coses, no tornaria a treballar tant aquest tipus de grafisme i aquest tipus de taques aquarel·lades que es van perdent i que es van difuminant. No? Però realment té molt que veure amb això, no té que veure amb les d'Ali Hardy, que eren molt més estàtiques, quietes, més britàniques, al cap i a la fi, amb els botons més cordats. Feia molt de fred allà a les illes. Molt bé. Una altra gran influència. I qui no? Quin dels artistes no admirava el senyor Alfons Mucha? Mucha, Mucha, depèn de com ho pronuncia. Sí, bueno, ja, però jo, és igual. El senyor aquest va ser un referent per tothom, el top dels grans il·lustradors, cartellistes, un home molt dotat pel dibuix, creatiu, va crear tota una gramàtica ornamental també, fantàstic. No? Doncs la seva estança a París i la seva impregnar-se d'aquest tipus d'entorn que el tenia en totes les revistes, en tots els cartells, té aquest tipus de figures més alegòriques, més hieràtiques, més avillades, més ornamentades. No? I aquí va fer aquest cartell, que aquest de la dreta el tenim al MAE, al Museu de les Arts Escèniques, aquí a Barcelona, sortosament, és fantàstic. No? Molt bé. També, per exemple, va fer aquestes dues portades pel Draper's Record, que era una revista amb els números de 1900 i 1901, va fer aquestes propostes amb aquest tipus de
personatges alegòrics, les branques de la victòria, les fulles de llaurer, la branca de palma, tot aquest tipus de coses. I aquí veiem 1900, què és això d'aquí? L'entrada a l'Exposició Universal de París, d'acord? Amb una revista britànica. Molt bé. Forjant-se un nom, l'estil Hassel. Aquí el Hassel començava ja amb aquests cartells a ser molt popular. Després veurem un recull d'aquests cartells, però anem fent una mica d'incerts a diferents moments. Ell arriba a Londres, 27, 28 anys, i dic, aquí què faig jo? No? La seva capacitat i d'oratòria, el seu do de sociabilitat, comença a ser membre de tots els clubs que es posin per davant, associacions, que tenen a veure amb el món artístic. I per tant, es comença a relacionar amb moltíssima gent, com en aquest cas el Sketch Club, que agrupava els grans dibuixants, caricaturistes britànics del moment. No? No diríem que és la bohèmia londinenca, però és el que potser s'hi assembla més. Podríem comparar amb aquestes agrupacions d'il·lustradors, d'artistes que es junten, fan festes, es disfressen temàticament, ara tots anirem d'índios, el dia següent anirem de no sé què, surten els diaris, allò fent sarau. I podríem parlar d'aquesta influència francesa dels bohemis, de Chat Noir i altres tipus de llocs de reunió, o aquí a Barcelona teníem, amb més modèstia, doncs els Quatre Gats, aquesta taverna artística, amb els quatre, amb Pere Romeu el taverner, diguem, que era en realitat en Ramon Casas, en Santiago Rossinyol, el Miquel Utrillo, que era en realitat un espai allò multiuso, que hi havia exposicions, es feien representacions d'ombres, mil coses. No? Una mica té aquest aire. Això és un club, evidentment, estem parlant de Londres, un club masculí. I aquí el veiem, el Hassel, sota la làmpara, el veieu aquí, que està treballant juntament amb els altres. Feien aquestes sessions un cop a la setmana, es reunien i feien una sessió de sketching, de dibuixar-se entre ells i d'altres temes, es proposava un tema, per exemple, la primavera, o es deia, jo què sé, els rodamons, i començaven a dibuixar tots. Després s'estaven una hora o un parell d'hores fent-ho, ho penjaven tots i en parlaven tots, es criticaven, se'n reien, feien caricatures, però també era un intercanvi de patrons gràfics. Per tant, és molt difícil a vegades traçar una mica, fer la traçabilitat de d'on venen aquests recursos gràfics, perquè ho compartien tot. Llavors, tant amb el que és la rotulació dels textos, com segons quines coses, hi ha molts caricaturistes, dibuixants, Tom Brown, Harry Rowntree, molts d'aquests, moltíssims, que són molt semblants. Cecil Aldin, són molt semblants. Però en Hassel destacava i era un dels, realment, no perquè vulgui vindicar jo, perquè ells mateixos ho reconeixien, era un dels que més aportava en aquest sentit. No? Un altre club, el Savage Club. Doncs aquí, venga, ell feia tots els dibuixos, les cartes, les convocatòries, aquí el tenim d'esquenes, s'ha autocaricaturitzat i arribaré tard. I llavors, tenim aquí, per exemple, aquest és el senyor amic seu Dudley Hardy, pintat com un sant, com un referent. I aquí al costat, per exemple, tenim el senyor Baden-Powell, el fundador dels Boy Scouts, que era amic íntim d'en Hassel. No? Suposem que aquest aire militar que va impregnar la seva joventut té alguna cosa a veure i també aquesta estimació que tenen els Boy Scouts pels indis originaris habitants de Nord-Amèrica. No? Bé, ell feia també litografies precioses, aquí no llueix tant com amb el llibre. Aquesta no sé si al final va sortir el llibre, crec que no, una llàstima, perquè és preciosa. També en direm que si veiem aquest tipus, si no fos per la moda, aquest tipus de dibuix potser l'adjudicaríem que és més cap a una etapa d'entreguerres, cap a l'art déco. Estem parlant de 1901. Parlarem de més coses d'aquestes. Ell va introduir aquest tipus de dibuix també, ja en parlarem. I es crea una revista, en 1898, que es diu The Poster, que és dedicada monogràfica sobre el tema dels cartells, en la que surt constantment, vull dir, fins a fartar, amb les seves propostes, entrevistes, caricatures, dels seus companys a ell, d'ells als seus companys. I ell, ja amb el número 2, fa la portada.
i després en faria dos més. Fixeu-vos en aquest estil una altra vegada del Robert Burns, que he vist abans aquest cartell, aquest estil més de xilografia antiga, també amb aquests temes que a ell li agrada molt recórrer, de la fantasia, de les llegendes, dels contes infantils, de l'edat mitjana i a vegades principi del Renaixement. Temporalment, estic parlant del Renaixement italià i temporalment perquè estaríem parlant de que hi ha tipus així florentins i coses que apareixen amb els seus dibuixos. No? Això anava pujant i pujant. Jo vaig localitzar això que venia d'una agència, no sé, Associated Press o el que sigui, la premsa nord-americana sortia en diferents diaris aquesta mossegada que ens diu que el millor cartellista britànic és el senyor John Hassell, estem parlant de 1903, d'acord? És que acabava de començar. I el Daily Mirror, per exemple, surt a la portada entre els temes destacats, allò com si fos avui en dia doncs, un diari digital, allò pam, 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 pues el gatito que se cae, el no sé què, i el senyor Hassell. Què fa aquest senyor aquí? Doncs era constant, la seva presència a la premsa era constant. Prescriptor de productes. Arriba aquesta fama, aquest reconeixement, aquesta admiració, i ell es converteix en una mascota publicitària per anunciar les plomilles, les plomes i les tintes de Swan que ell presumptament utilitza. Com sempre que algú surt allà, que jo agafo aquest cotxe, jo bec això, jo prenc això, va, presumptament utilitza. Dóna'm-li un vot de confiança. Una revista alemana de 1907, una portada del Hassell. Bé, clar, és 1907, si estiguéssim ja a prop del 13, 14, això seria impensable, no? El número anterior, la revista Arena, anuncia que un artista de renom internacional farà una il·lustració per la portada del número especial de desembre. Què fa aquest senyor, el Hassell, aquí? Suposem que les connexions alemanyes, a la seva estança a Neuenheim, tenen que veure amb això. Però també a França, a la revista Comic, que no posem accents, ell fa la portada del número 2 i amb un altre número fa una pàgina sencera amb un dels seus acudits. Per tant, no pel gran públic, però sí per aquells que estaven amb els cercles artístics, era un home també de referència. Una cosa estranya que estava allà a Londres, etc., que començava a sortir per tot arreu i treure el cap per tot arreu. Ara arribem a dos dels seus cartells, els primers, 1896, 1899, i es parlaré una mica de l'estil Hassell. Aquí potser alguns coneguts i altres doncs, recordaran una mica la tensió i una espècie de rivalitat que als anys 80 el món del còmic a Barcelona, ciutat emergent en aquest aspecte, pels editorials, pels il·lustradors, per l'herència dels grans notaires, hi havia entre la línia clara i la línia xunga. No sé si això us sona d'alguna cosa, però això va ser una cosa com bastant divertida. No? Línia clara, franco-belga, Tintín, línia xunga, Nazario, Makoki, El Víbora, més gamberra, més reivindicativa, més underground. Hi havia com aquesta, hi havia més altres tipus de revista de còmic, però aquest és el Cairo, línia clara, Daniel Torres, tota una sèrie de personatges que estaven enfrontats en aquest sentit, almenys es buscava aquesta doncs, una mica de debat per fer bullir l'olla. No? La línia clara és un concepte encunyat per Josh Schwartz, un grandíssim dibuixant, il·lustrador i autor de còmics neerlandès, que en 1977 va proposar aquesta forma de denominar un estil que el que pretenia, com en Tintín, recordeu, si és més fàcil de recordar, que presentava els assumptes, els temes, les situacions d'una manera diàfana. No hi havia dobles lectures, metàfores estranyes i punts de vista per interpretar. Era així, era clar. Al mateix temps, tots els recursos gràfics, tots els patrons gràfics utilitzats anaven a una per aconseguir aquesta claretat de l'exposició de les idees. Per tant, línies de contorn amb una línia d'un perfilat continu, absència de degradats, gradients i aquest tipus d'efectes volumètrics, de llums pròpies i llums projectades, absència, amb el possible, de la perspectiva, res tampoc d'efectes tipus esfumat o perspectiva aèria, coses d'aquest tipus, i la superposició de plans és el que donava la profunditat. Jo recordo aquests teòrics de... Bé, deixa-m'ho estar perquè aquí bastaria aquí una estona i no val la pena. Posa l'Imèric. Perdó? L'Imèric.
Perdó? Sí, sí, clar, clar. Sí, sí, sí. I treballava per tota la Gran Bretanya, vull dir, Escòcia, Irlanda, Londres, etc. Per totes les grans firmes, les grans companyies, d'aquesta xarcutera en aquest sentit, no? I veieu també els colors plans, densos, continus, sense gradients. Això també era una joia pels impressors litògrafs. El que feien era copiar els dibuixants litògrafs, els traductors gràfics, copiaven els dibuixos fets pels artistes i els separaven amb les planxes de zinc o abans potser amb les pedres litogràfiques, cadascuna per una tinta, i us redibuixaven a l'escala que calia en cada moment. No? Clar, un dibuix que té unes línies gruixudes, que es pot calcar sense cap problema, que s'omple d'uns colors, és un regal. D'acord? Això era molt apreciat i es destaca diverses vegades en aquell moment, cosa que és bastant lògica. I després va fer aquest tipus de cartells, aquest tipus de Wild Rabbit, amb el que força molt aquesta situació. I estem parlant d'abans del canvi de segle. És a dir, un fons estrictament de color pla i un personatge estrambòtic, bizarr, cridaner, estrany, amb protagonisme. En aquest cas, també utilitza una cosa que hi feia molt, que era la literalitat dels títols de les obres. The Wild Rabbit, amb aquesta obra no surt ni un conill, ni una llebre, ni una perdiu, no surt res d'això. Era un comportament com un animal salvatge de les situacions i dels personatges. Però hi diu, The Wild Rabbit, o sigui, un conill sobre fons groc, això la gent es pararà dient això, que és alguna oferta d'algun tipus de carnisseria o que és com la xarcuteria del costat, en comptes de porc, doncs està oferint conill, no? Doncs no. Aquest cartell va ser utilitzat per les Arts Decoratives de París el 1970. Va fer una exposició que era el cartell anglès i aquesta imatge va ser la portada del catàleg i la imatge del cartell amb altres lletres i tipografies que es va utilitzar. Hi ha hagut aquest xoc i aquesta importància que no es feia. No? Fixeu-vos-hi que, a més, el color groc és curiós perquè és un color que ell adorava, el groc. I explicava com a bon britànic que la climatologia de Londres i d'altres capitals, tot gris, tot avorrit, no hi havia sol, anem a posar una castanya de color que doni un cop de puny al globus ocular, i això ho deia amb aquestes paraules exactes, no m'estic inventant res. Això, declaracions seves en una entrevista. I aquí el tenim, aquest tipus de feina aquí. Per tant, l'estil Hassel, aquest estil de línia clara que diríem després, aquest precursor ja ho estava fent abans del canvi de segle. Potser algú que coneix el món del cartellisme i els artistes de l'Art Nouveau i posteriorment una mica del Deco veurà el Leonetto Capiello, l'italià afincat a París, Jean Dillon, francès, o veurà una mica més tardanament a Achille Mauzan, també afincat també fent feines des d'Itàlia i després des d'Argentina. Feien això, personatge estrambòtic, fons de color. És igual el producte, a vegades el producte ni sortia, la qüestió era cridar l'atenció. Però això va ser 20 anys més tard, no ara. Bé, seguim. Bé, això són van fer dues exposicions importantíssimes a Londres i ell també es va encarregar de fer el cartell que està recollit amb les portades dels catàlegs. No li donem més voltes amb això. Va. El cartellisme promocional teatral. Molt bé. Ara veurem exemples. Aquest cartell de la dreta, que aquí no es veu la sutilesa de l'espai i tot, és fantàstic. El tenim una altra vegada al MAE, al Museu de les Arts Escèniques, l'Institut del Teatre, a Barcelona. És fantàstic aquest cartell. Aquest sí que està al llibre i es veu molt ben reproduït. Podeu llegir les dades, no m'extendré, per això ho he fet amb un cert tamany, perquè podeu una mica veure-les. Aquest cartell del New Market, sobretot de la dreta, aquest és el MNAC. I aquí veieu dos personatges, fons absolutament pla, i al fons de tot uns cavalls perquè anaven amb una carrera d'hípica, una demostració d'hípica, no? El pare i la mare acompanyats. No? Tot això són comèdies, són musicals a vegades, són obres de teatre, totes amb el segell de David Allen & Son, que estava treballant sobre contracte, però van agafar molta notorietat. Imagineu-vos això, a més, a vegades reproduïts en una paret mitgera, allò 10 metres per no sé què, amb diferents papers enganxats. Eren unes castanyes de colors impressionants. No? Més, aquesta que hem vist abans, doncs ara resolta d'una altra manera, també, molt bé.
Moltes vegades deixava cartel·les i espais perquè aquestes obres anaven itinerant i a vegades estaven en un lloc, en una data, i per tant, a vegades es veuen, però generalment hi ha un espai per anar reimprimint a sobre amb una sola tinta i anar utilitzant la mateixa imatge de fons. Aquesta també per funcions infantils, encara que potser aquí podríem tenir una lectura una mica dels popis aquests relacionats amb els papaver somníferum, allò l'opi, la innocència, la maldat, de què va això? És que potser de vermella és això, d'acord? És aquesta fàbula que parla d'això. The White Knight, no, no hi havia un senyor amb una armadura amb aquesta obra de teatre, era una obra contemporània del moment. Literalitat, castanya de color. Fons, aquest potser més treballat, el de la dreta, un cartell dins un cartell. Aquest de l'esquerra d'Orlando Dandol, tenim també el MAE, fantàstic. El MAE té una part important dels cartells teatrals, sobretot de temàtica teatral del Hassel. Aquest de la dreta del tot, que és la història de dues ciutats, allò a prop de la guillotina, això dels francesos els agrada molt. I bé, doncs el tenim, aquest el tenim al MENAC, aquesta, també. D'acord? Perdó? Aquell de la dreta del tot, del MENAC, aquest d'aquí, el MAE. Bé, aquí tenim com treballaven, hem vist el Dalde i Hardy, a vegades a tamany, perquè eren encara concret i volien que estiguessin ben copiats i ho feien a tamany, però després els dibuixants litògrafs no hi havia, no s'utilitzava la fotografia per fer encara aquest tipus de coses a la litografia, almenys a la litografia, i es reescalaven, es dibuixaven amb un pantògraf o redibuixant-los a diferents formats, depenent si era un programa de teatre o era un cartell petit, un afixet, d'acord? I, per exemple, de Ventafocs, aquí tenim diferents formats, aquest d'aquí ens recorda una mica el Bersley, aquest decorativisme i aquest domini de la línia. Veiem cartells també, perquè el Drury Lane feia teatre pantomima i també he parlat d'obres infantils al desembre, anàvem amb els pares, amb els fills i filles d'allò i es veien la funció junt. I aquests cartells són impressionants, de dibuix aquí potser no s'aprecia, de taques de color, The Babies in the Wood, The White Cat, i tenim aquesta d'aquí també, aquí aquests senyors engatussant a aquests pobres innocents nens. No? Això els agrada molt als nens, quan hi surt les titelles i tot allò, el llop, aquest tipus de coses. Aquests cartells tan de temàtica infantil tenen una explicació i en parlem una miqueta ara, el desenvoluparem millor. L'univers infantil, les arts decoratives i els contes. Bé, aquí tenim el Hassel, a 1903, veiem l'Ian, la Dorothy i la Isabel. El Hassel era vidu en aquest moment, perquè el 1900 està embarassada la seva dona. Bueno, doncs no estava embarassada. Això de parlar de la mort, es veu que es desperta. Molt bé, estem ja al Halloween, no sé si encara seguim o l'allargarem fins a l'estiu que ve, festes i túnels del terror i tot això. Llavors, fixeu-vos en les cares vells, dels nens, a part que estan feliços i sota el mostatge també hi ha un somriure. A 1900 mor la seva mare, mentre amb el part i la nena es salva, però hi mor la Isabel. Això va destrossar el Hassel, el va assumir amb una, no sé si depressió, però es va refugiar a la feina i també en cuidar els seus fills, donar-los més atenció. No oblidem que és una família ja benestant, 4 o 5 persones de servei. La seva germana, una de les germanes d'en Hassel, de les tres, es va desplaçar a viure per ajudar-lo en aquells moments difícils. Però per ell va ser un xoc important. I això ho veiem de seguida perquè unes temàtiques que abans només agafava de refiló li dedica tota la seva energia. Fa grans panells litogràfics, cromolitogràfics, de decoració d'habitacions, dels nursery rooms, les habitacions infantils. No sé, em sona d'alguna cosa, aquests personatges. Recordem, fem un flash, allò per, no vull superposar. Però, Molt bé. Playtime, bedtime, etc. En fa uns altres, també, morning, noon, and night. Fa també de cartells petits, litogràfics, per exposar, per promocionar una obra teatral de Peter Pan,
i aprofita allò que avui en diem, el product placement i col·loca les seves allò, litografies, els seus frisos aquests decoratius, les seves, tot això existeix i es venien molt bé, es venien molt, no sé, anem a aprofitar, no sé, et fas un descompte, si em deixes... Que no ho sé com va això, però és molt interessant. No? Els dissenyadors ho patim bastant o fruïm, ens n'aprofitem una miqueta, no? De les escletxes. Atenció, Cambra, el Palacio Real de Madrid, de los infantes Alfonso y Jaime de Borbón i Battenberg. Què passa? Que la seva mare, escocesa, neta de la reina Victòria, va dir, escolta, Alfonso XIII de Borbón, anem a decorar una habitació dels nens a l'estil britànic. Perfecte. Doncs aquí trobem dos i la tercera, suposo que posem que està a l'altre costat, la fotografia a doble plana amb una revista de Madrid. Vas trobar una menció, vaig buscar l'època, vaig buscar per paraules clau i em surt aquesta doble pàgina fantàstica. Algú em va fer veure, i amb raó, que és un fotomuntatge. Aquests nens no estan aquí posats, estan posats. D'acord? Una mica estranys, que siguin estranys, una miqueta. Clar, algú es pensarà, home, es veu que a part de la sang blava, això dels Borbons, de fer fotomuntatge amb els infants, és una cosa que també es transmet. No ho sabem, no ho sé, no vull fer cap hipòtesi al respecte. Només em remeto als fets, com a bon acadèmic, als fets. Molt bé. Rajoles decoratives. Aquí n'hi ha una que va sortir a subhasta, vaig aconseguir capturar la imatge. Les altres surten en una revista de 1913 explicant que això ho feia el Hassel. També feia coses de ceràmica, pòteris, coses que amb personatges seus. No? Veiem una altra vegada, no sé, uns nens que no ens sonen de res, doncs, a la platja amb cartells, això és una il·lustració per una revista que parla de l'estiu, i això és un cartell de Morecambe que està fent publicitat d'una destinació turística. La part de baix queda buida per posar el missatge. No? Aquesta és fantàstica, aquí no es veu la riquesa de colors, que hi ha aquesta litografia doble plana, i surten els seus fills, suposo que si busqueu a Wally igual també surt, però i surt també ell surt aquí retratat amb el seu amic Dudley Hardy i tota una sèrie d'il·lustradors i les seves dones i tal, que es coneixien també a través dels fills que tenien bona relació familiar. Realment és impressionant, la vaig posar a doble plana al llibre perquè és que realment s'ho mereix. No? I tinc l'original, la vaig comprar, veu que ningú estava al cas, i la tinc allà guardadeta. Molt bé, això que us deia, doncs, per exemple, fer aquests personatges van ser molt famosos, es van produir de manera seriada, i estaven pensats per posar, els caps eren reposicionables, i llavors els ous passats per aigua tan típics, els ous de Pasqua, doncs algú pintava les cares diferents, els posava allà, i llavors aquest de l'esquerra que porta la seva signatura és una producció que es va fer per aquells que es diuen les mascotes de radiador dels cotxes. D'acord? Un policia fent-li així i l'altre fent així, doncs no sé, s'entenia entre ells, suposo. Anaven enroscats al radiador del cotxe. I aquí el veiem a la premsa, com us dic, era constant la seva presència per qualsevol qüestió, no? Perquè estava ficat en tots els saraus. Bé, mestre de la línia, del dibuix, quan calia, amb aquest dibuix amb trames, manuals de pluma, fantàstic, contes clàssics en aquest sentit, tant si eren personatges i situacions com si eren la natura, els animals, això tenim el Hansel i Gretel, hem vist, una sèrie de contes, d'acord? Aquest fantàstic, per qui li agradi el senyor Harold Foster, Hal Foster, per als amigos, el gran mestre del còmic canadenc, que feia aquestes planxes fabuloses del príncep valent. Això és 20 anys abans, no? I tenen moltes similituds. Amb aquest tipus de dibuix específic, que feia servir també en Hassel. També tenim aquests personatges més divertits, irònics, amb situacions, etcètera, etcètera. Aquest poeta, doncs, no sé si s'ha de fumar alguna cosa o així, fent aquest tipus de jocs una miqueta més divertits, que aixecaven el somriure. Però ell feia dotzenes i dotzenes i dotzenes i dotzenes de llibres. En va fer no sé quants, incomptables. Tant si era d'aquestes rimes de l'ABC, d'educatius, com si eren de contes clàssics, no? Que tenia aquesta il·lustració més de plomilla que hem vist abans. No? Fa vergonya posar només dos. És una cosa que ens supera. No? Amic de Baden-Powell, fundador dels Boy Scouts,
El primer manual que es va fer dels Boy Scouts, qui va fer la il·lustració de portada? El senyor Hassel. I una de les revistes que va treure, de les dues primeres que va treure, també és un dibuix del Hassel. D'acord? Amb aquesta forma d'encortir l'espace, d'aquesta cultura i de les comunitats originals nord-americanes. No? No sé com anem de temps, però m'estic enrotllant. Perdoneu. Cartellisme publicitari de productes i serveis. Bé, a part dels teatrals, que ja em va fer, també, no sé, segur que més de 100, jo és que ja no ho sé, no els he volgut comptar perquè els que coneixem, fins que ens han arribat. Aquest de la mostassa de Colmans, amb el seu color preferit groc, era un dels seus cartells favorits. I ho deia sempre. Poca lletra, imatge blanc i negre forta, colors plans i groc per tot arreu. Aquest era un dels seus favorits. Evidentment, la flor de la mostassa és de color groc. Tampoc ens... I em va fer diversos humorístics molt reeixits que es van exposar a Barcelona a 1901 i 1903, aquests també. I en parlarem una miqueta ràpidament. Els plans, els personatges, per diferents productes, alguns més divertits. Aquesta és una sèrie de tres cartells que es van fer molt famosos perquè era una història d'amor i odi entre una dona de servei i l'aspiradora. El perseguia, l'aspirava, li feia la guitza tot el dia i al final doncs, eren amics. No? Però va ser molt famós, es van fer paròdies, es van fer coses molt divertides amb això. No? Cacau en pols tancat en una caixa forta, gran producte, cartells de viatges. Aquí, per exemple, us volia ensenyar aquest perquè molts cops els productes aquests viatjaven a les subsidiàries d'altres països i aquestes subsidiàries no només importaven el producte, també importaven la gràfica publicitària que es feia al país d'origen, sí, la creien adequada per substracte cultural d'aquell país. I aquest és el cas d'aquest cartell que vaig localitzar en una col·lecció privada a Itàlia, d'aquest cartell que ja coneixia, que era el britànic. Aquest és el cartell més famós, no sé si el millor, per mi no, però és el cartell més famós d'en Hassel. Avui en dia segueix vigent. Presenta a un pescador típic saltironejant així alegrement per la platja, una situació molt estrafolària. La Great Northern Railway, la línia ferroviària del nord, feia aquests cartells per publicitar destinacions turístiques i que la gent utilitzés la xarxa ferroviària per arribar-hi. D'acord? Skegness is so bracing. Què vol dir so bracing? És tan estimulant, és tan refrescant. La brisa marina és tan bona per la salut. Però clar, fa servir això, els colors plans, la superposició de plans, els personatges estafolaris, etc. Avui en dia hi ha una estàtua que es va fer en el seu moment en una plaça d'Skegness, en clauers, postals, es va utilitzar durant els anys per diferents il·lustradors. Jo recordo una paròdia de referent que posava el Brexit is so bracing i sortia el Prime Minister ja saltinorejant supercontent perquè veia que a les costes britàniques hi havia un mar de pel mig que ajudava amb aquesta separació del continent. No? No fa gaire, el vaig veure a la premsa britànica. No? Per tant, la gent ho reconeix, la gent coneix aquesta icona publicitària, aquest personatge, i ens ha arribat fins avui en dia. Va estar convidat tres cops, la clau de l'Ajuntament, evidentment anava en tren, no fem una mica el papanates aquí, com aquest senyor, i és molt famosa. No surt la ciutat, aquí no surt. No surt cap edifici, no surt cap cosa típica. Ell no hi havia anat abans. Quan va fer aquest cartell, ell no hi havia anat. Però l'impacte, la sorpresa, les hem de valorar en aquest sentit, no? I de forma intencionada. No? Molt bé. Cartellisme propagandístic, ja anem acabant aquí, i escoles d'art. Aquí hi ha un Hassel, ens estem apropant a la Primera Guerra Mundial. En Hassel ja tenia a les 40... La seva etapa d'esplendor s'havia ja forjat. El gap que va produir després la Primera Guerra Mundial va ser decisiu per una mica la davallada de la seva obra i dels seus encàrrecs. Però aquí el trobem que dic, escolta, han baixat els encàrrecs perquè tot està amb l'esforç de guerra, el patriotisme. No hi ha espai per posar acudits divertits a les revistes. No. Fotografies de... vaixells de guerra, les tropes mobilitzades, les persones afectades, etc. Propaganda política.
patriòtica, perdoneu, dedicada a aquest esforç. Vull dir, no hi havia espai per cartells de divertits a teatre i coses d'aquest tipus. No era el moment. No? Ell què va fer? Doncs va, la seva capacitat artística la va aplicar a l'esforç de guerra. Es va dedicar a fer cartells propagandístics, una mica. Com no pot ser d'altra manera, el guisur de la premsa explicant que el senyor Hassel ha fet un dels grans cartells seus, que vaig posar el cartell i així ho veieu una miqueta perquè el tingueu present. No? Publicat el Daily Mirror el desembre, a l'octubre de 1914. Aquests dos cartells en té molts més, inclús de tancs i d'avionetes i tirant mocs. No estaven fets amb una línia clara així com amb un toc humorístic, evidentment, d'acord? Aquests dos són per l'ajuda a Bèlgica. Per què a Bèlgica? És que va estar en Vers estudiant i va fer amistats. Evidentment, d'acord? Llavors ell tenia aquesta estima i llavors veiem aquest cartell doncs, una mica amb una figura patriòtica, de representació patriòtica inventada, que és Britània, amb un estil així de personificació que es fa molt amb les deïtats grecoromanes, inventada, però Britània que està ajudant amb aquests nens. I aquí també veiem un cartell molt més fosc, amb desgràcies i reclamant l'ajuda per Bèlgica, de donatius per Bèlgica. Què va fer també? Va crear una escola d'art. En 1906 comença a engegar aquesta escola d'art i funciona fins al 1915, quan ja la guerra està en marxa. Què passa? A mesura que es va apropant el període de la guerra, desapareixen els alumnes masculins, se'n van a la guerra. Són dones que tenen els pares, els germans, els fills al front i que tenen una oportunitat d'una mica distreure, passar el seu temps, no pensar en aquestes coses, i fan aquest tipus de pintura a prop de... La seu estava a prop del domicili que no era tonto el senyor Hassel. Es va buscar doncs, unes dependències a prop de casa seva. No? I el portava amb uns socis. El 1915 va tancar. El 1917, encara amb les hostilitats en marxa i tot, funda la John Hassel, crea la John Hassel Correspondence Art School, per correspondència. Fascículos bellament il·lustrados i lujosament enquadernados, aquestes coses que ens venien a la porta, ens trobàvem algú que ens sortava un discurs d'aquest tipus. S'anuncia a tot arreu i és una escola per correspondència de referència. Hi havia manuals amb dibuixos del Hassel i d'altres autors, amb indicacions, amb exercicis, es anaven enviant a la gent que estava apuntada, es feien trobades, hi havia una tutorització amb cartes constants. Jo en tinc un d'aquests amb tot de cartes que em va vendre una que la seva besàvia havia estat inscrita i per tant ho puc comprovar in situ, que realment hi havia molt feedback. No era una cosa per correspondència, ja tenen arribant coses, tu vas fent. Es trobaven dues vegades a l'any i feien exposicions, feien xerrades, o sigui, hi havia realment una proximitat important, no? Molt bé. Va estar funcionant fins a principis dels 30, o sigui que poca broma, no? Vull dir, va tenir una llarga tirada. No? I aquest és el diploma que s'otorgava quan acabava els estudis amb un dibuix d'aquests més hieràtics, més pomposos, una miqueta més estilo Muja, diguem-ne, d'en Hassel. Bé, aquí tenim una fotografia del John Hassel ja septuagenari, però abans havia passat que als anys 30 ell va veure que molts dels seus companys s'havien jubilat, s'havien traslladat, havien mort i va patir realment una depressió allò de cavall. No ho dic per l'estatueta aquesta aquí, sinó perquè realment li va afectar moltíssim. Va tancar, no volia que hi hagués llum a les seves cambres, realment va estar molt deprimit. No? No rebia encàrrecs, pràcticament, el seu estil havia estat superat. Estem en el període ja d'entreguerres, anys 20, anys 30, hi havia tota una nova fornada d'il·lustradors que estaven més adequats a l'estil que es portava en aquells moments i ell va deixar de tenir vigència. A més, havia perdut agudesa visual i el seu pols no era com abans, per dibuixar de manera
ferma aquestes línies tan definides que ajuden tant a poder generar certes sensacions. No? Els últims anys, a més, els va passar amb una cadira de rodes, pràcticament immobilitzat, i quan faltaven unes setmanes perquè complís els 80, 1868, 1948, va morir a la seva casa del barri de Notting Hill. D'acord? Bé, fins aquí aquest semblant una miqueta biogràfic amb tot d'exemples. Anem a veure coses. Va. Ara ja ens apropem, ja arriba. Aquest títol de Catalunya, no sé què... Ja, sí, ja arribem. Però primer hem de presentar una mica més el personatge per veure i valorar què és el que estava fent. No? Presència del Hassel a Catalunya. Molt bé. El senyor Lluís Plandiura i Pou, empresari, 18 anys, la seva família ha fet fortuna ultramar, comerciant amb sucre i altres productes. I part d'aquests diners els dedica a reunir cartells. És una cosa que el frapa, que és de la seva joventut, és la seva època, i vol tenir aquestes coses que són meravelloses, que es pengen potser també a les parets, però que molta gent també les guardava perquè realment eren de nou gran qualitat, signada per grans artistes. No? Aquí el veiem amb una pose del mateix any que va fer l'exposició, que ja en parlarem, i amb aquest posat de bohemi. D'acord? Aquí, el llaç, amb aquests topos, allò, aquesta pipa. Aquest home estava tot arreu, s'hi ficava tot arreu. Feia amistat amb tothom. Va ser soci del Cercle Artístic de Sant Lluc, amb amistat amb Alexandre de Riquer, el gran cartellista que va introduir el cartell artístic decoratiu a Catalunya i a Espanya. Va ser soci del Cercle Artístic de Barcelona, més tradicional, on hi havia també en Cases i altra gent, Rossinyol, gent més seriosa. D'acord? Es passejava també als cenacles dels Quatre Gats. D'acord? Per tant, estava tot arreu. Estava tot arreu, tenia molt bona relació amb tothom, comprava obra, en cases directament, el que sigui directament, i els tractava amb tots ells. Aquí el veiem també de jove, amb una fotografia que apareix el 1903, i el veiem també de més gran, i en va fer més d'un, en cases, el va retratar també. Bé, arriba amb un acord amb la revista Pluma i Làpiz, editada a Barcelona, per seguir, en castellà, i veiem que arriba amb un acord que entre 1900 i 1903, aproximadament, es publiquen vora de 140 cartells de la seva col·lecció a les contraportades a color de la revista. De manera que fa visible a tothom, amb una contraportada d'una revista de gran tirada, aquests cartells artístics. I, per tant, ajuda també a difondre la presència de Hassel, de la seva obra, en aquests entorns. D'en Hassel se'n van reproduir, d'aquests 130-140, se'n van reproduir 6 d'aquests cartells. Veiem aquí a la dreta, algú el reconeixerà, l'autor és en Gaspar Camps, l'Igualadí, un gran il·lustrador, també cartellista, que fa l'anunci d'aquesta revista i posa una portada, posa una altra portada i posa 3 cartells. D'aquests 3, 2 són de Hassel, per demostrar que en Lluís Plandiura, que es va cartejar amb en Hassel, que li comprava els cartells també amb ell o amb l'editor de cartells, tenia una correspondència amb molts artistes i amb el Hassel concretament. Es conserven aquest gènere epistolar, poques cartes, en francès, al Museu d'Història, l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, i on vaig estar consultant-les per estar al cas una mica. No? Molt bé. Faig de manera ràpida, intentaré ser ràpid. Aquesta és la presència, hem vist abans les internacionals, a Londres, a Sant Petersburg, a altres llocs, a França, i aquí hem vist de 1896 fins a 1903. D'acord? Primera exposició a la sala Parés. El senyor galerista Parés va comprar molts cartells, els posa a la venda, els penja a la seva galeria, com qualsevol altre producte artístic. D'acord? I en fa 2 exposicions,
el 96 i el 98. Són les primeres exposicions de cartells que hi ha a Catalunya. Una cosa que estava naixent, una febre cartellística que estava naixent i que ja tenia molta presència en altres indrets. Aquí hi havia cartellistes, però aquest cartell artístic i tal, doncs, gent que feia coses al Pascó. Hi havia gent que feia coses, però no tenia ni molt menys un parangon amb el que es feia més enllà del Pirineus, no? Per exemple. Dos entitats catalanistes, 1899 i 1901. Dos entitats que compartien aquest ideari catalanista. No sé si s'ha prestat alguna cosa amb la veu, el sentiu bé? Sí? Bé, jo crec que és el mateix pack de cartells que es van exposar aquestes dues entitats amb certa separació. Però després aquestes entitats es van fusionar, Unió Catalanista i altres tipus de superentitats que van aglutinar moltes, i hi ha presència i s'esmenta la presència d'en Hassel. No sabem gaire cosa més. Hi ha algunes notícies que he anat trobant, però no és molt precís. Resulta que en 1901 el senyor Plandiura diu: escolta, senyors del Cercle Artístic de Sant Lluc, per què no fem una exposició de cartells de les meves, que en tinc vora 300 ara, no sé què fer-ne, no tinc parets a casa. Fan l'exposició aquesta, i en aquesta exposició hi ha més de 30 cartells d'en Hassel. D'acord? És un dels protagonistes absoluts. Hi ha cròniques als diaris, dels diferents crítics, dels diferents mitjans, que el deixen superbé pel seu humor, pels seus colors, per les seves propostes, per la seva senzillesa, el seu impacte. Els llibres són recollides, però hi ha crítiques molt, molt, molt encertades i molt interessants. No? Alguns d'aquests cartells, els de la Mostassa Colmans, i em vaig passar en temps de pandèmia amb un permís especial per si imparava alguna policia, alguna cosa, a consultar el fons de... No sé si estic bé amb el micròfon, està caient. Ara millor? Sí? El meu avi... Va, anem bé. Llavors, a Reus es va fer una exposició molt poc coneguda. Està passant alguna cosa que m'està caient això i potser no ajuda tant. No? Ja, em sembla que ja ho he solucionat, pot ser? Sí. Intento no moure'm gaire, no fer ganyotes. Doncs aquest exposició a Reus és molt important i viatgen alguns dels cartells interessants. Suposem que de la col·lecció Plandiura, i després veurem una fotografia, l'única que es conserva d'aquest esdeveniment. I tenim després, en 1903, la darrera exposició de cartells d'aquest tipus, amb temps, va ser molt de temps que es fes alguna altra exposició, que és la segona exposició dels cartells de la col·lecció Plandiura, que s'havia encara engruixit encara més, i que es va fer no al Cercle Artístic de Sant Lluc, sinó al Cercle Artístic de Barcelona. D'acord? D'aquí en tenim la invitació, i del Cercle Artístic de Sant Lluc tenim algunes fotografies horribles, però jo us les ensenyo, d'acord? De molt baixa qualitat. Aquí veieu el Cercle Artístic de Sant Lluc, el Royal Coffee, aquesta verticalitat, i aquests plans, els colors, etc. Estil Hassel, absolutament. Tenim també aquest del Mostassa de Colmans, amb una versió més vertical. Tenim cartells del Privat Libemont, del mestre belga. Aquí tenim aquesta de Caputxeta Vermella, una variant amb la cartela per posar-hi el teatre, l'hora i el dia, etc. etc. I tenim aquí, veiem al costat, els altres que hem vist abans, el Newmarket, l'altra Caputxeta Vermella. A baix, aquí a l'esquerra, tenim un del Casas, aquí del Privat Libemont. Bé, hi ha tot un munt de cartells. Aquest també el tenim al MENAC i és d'en Hassel. Era realment el protagonista. Tant és així que la crítica que es va fer d'aquesta exposició, el número especial de desembre de 1901, la revista Pèl i Ploma, dirigida per Miquel Utrillo i en Ramon Casas, el va destacar i va enumerar almenys 30 i en deia que eren alguns dels que els havien agradat. O sigui que en principi n'hi havia més de 30, no sabem quants. I va incloure amb un bitó, a dos tintes, diguem-ne, aquesta litografia que també estava a l'exposició, demostrant també l'interès i l'estima que tenien per aquest cartellista. No? Em sentiu bé? Sí? Va, perfecte. Molt bé. Aquesta és el Centre de Lectura de Reus. D'acord? I veieu les parets empaparades de dalt a baix
de cartells i aquí només veiem una paret i mitja. Tota la sala estava empaparada d'aquest sentit. No? Suposem que les altres fotografies potser es mostraven els cartells que hi van ser perquè hi ha un registre d'en Hassel, però no hem tingut la sort de que només n'hi ha una i per tant no la veiem, però jo en reconec bastantes d'aquí. Aquesta del central del Gaspar Camps i moltes altres. No? Bé, en Plan Diure es carteja amb en Hassel, que apunta els seus diaris, i els he trobat, me'ls han enviat en fotografia a la Universitat d'Essex, que té els fons personal, i una bibliotecària molt eficient i molt entusiasta, apunta encàrrec del senyor Plan Diure per fer-li una invitació per la seva exposició. En realitat, això a vegades es posa en els llibres que són cartell, no és un cartell, només va ser format targeta postal i no se'n va fer cap altra impressió en cap altre tamany. No li va cobrar res, però el seu diari anota: ha arribat una caixa immensa, plena, de préssecs amb almíbar, tot tipus de llaminadories, conserves, verdures, fruites, des de Barcelona, enviades pel senyor Plan Diure. És interessant seguir una miqueta aquesta cronologia, perquè hi ha aquesta referència, no?, als seus diaris. I anem acabant ja, i no sé si m'estic excedint molt, la relació, aquest flirteig de Hassel amb Barcelona i amb Catalunya, va fructificar el 1909. I ara ho explicarem. En 1906, el Consistori Barceloní, l'Ajuntament, crea una comissió d'atracció de forasters i turistes per captar, doncs, sobretot a l'hivern, gent que vingués de fora i especialment tota aquella gent que sí que es desplaçava del centre d'Europa cap a les costes mediterrànies, bàsicament franceses, amb Nice, Cannes, Mònaco, i el que feien era fruir de les instal·lacions que hi havia no només a l'aire lliure, sinó també allò indoor que dèiem, que diríem avui també, no? Casinos, balls, espectacles de circ, varietats, tot tipus, perquè tenen unes instal·lacions, uns pavellons, unes instal·lacions fantàstiques per a l'hivern poder fruir d'això. Aquí a Barcelona això no existia. Llavors, intentar atreure turistes sense tenir les infraestructures està bé, una mica estrany, no? Però hi havia aquesta intenció de fer, què passava? Estem a canvi de segle, ens obrim cap a Europa, aquesta sensació també identitària catalanista la volem projectar cap a fora. S'han annexionat tota una sèrie de poblacions limítrofes, tenim el Pla Cerdà en marxa, estem tirant coses a baix, estem construint coses noves. Aquesta ciutat pot ser una ciutat moderna, europea. Anem a oferir-nos a veure què passa, no? A veure si aconsegueixem que la gent que fa aquest arc mediterrani prollongui la seva estança i s'allargui una miqueta i se'n vagi cap a Barcelona, que fa més bon clima que no a la costa francesa. D'acord? Clar, els ninotaires van trigar poc a passar-s'ho pipa amb això. Aquí veiem aquest acudit, Ramon Miró, reusenc, diu Sant de Capçalera, de l'esquella de la Torratxa, que li diu el senyor aquest visitant: escolti, què fa vostè aquí, el guàrdia urbana? Baixi, que això és per les cabres, les castanyeres. Res, a l'arroyo. D'acord? Fent una mica de crítica de com vols vendre això, tan antihigiènic i tan així, pels estrangers que són tan primmirats perquè tenen una oferta que no podem nosaltres... es pot comparar amb la nostra, ni molt menys. No? La Comissió d'Atracció de Forasters i Turistes de Barcelona estava composada paritàriament per dos membres de la Lliga Regionalista, dos membres de la Unió Republicana. Quan són parells, sabem que ja serà un, perquè ningú no decidirà res i no es farà res al final. No? I això és el que passava. Les coses no avançaven, hi havia aquesta pugna política en aquestes dues faccions. Estem parlant d'aquest any, no estem parlant del present. Això deixem-ho per un altre moment, no? Provocava, doncs, aquesta, tornem a dir, estupefacció de l'entorn que deia, bueno, què està passant, no? El que sí que és cert és que una de les iniciatives que van fer va ser convocar un concurs de cartell al setembre de 1908, setembre-octubre de 1908, i amb intenció de que fos participació internacional. Què passa? Que la resolució del jurat era el desembre. És que no hi havia ni temps per publicitar-ho ni res. Va ser un fracàs de participació, d'organització,
I tot seguit, al gener de 1909, es convoca una altra vegada el mateix concurs una altra vegada, però deixant fins al maig per presentar-se. Això va aprofitar, suposem que ha avisat per en plan lliure, o va aprofitar el Hassel per presentar la seva proposta, que és aquesta, amb l'eslògan, que era part de les bases, que era Barcelona, Barcelona ciutat d'invierno, o Barcelona, séjour d'hivern, perquè evidentment es feia en castellà per a Espanya, perquè vinguessin els turistes d'Espanya, i es feia en francès perquè vinguessin els turistes de més enllà dels Pirineus, d'acord? I així es va fer, després amb temps es va posar a les diferents estacions de ferrocarril, etc, etc. Van haver-hi 5 finalistes, es van presentar 90 propostes, 22 de cartellistes estrangers, i en Hassel va quedar el primer i va ser el guanyador d'aquest concurs. O sigui, un artista britànic que ens explica a Barcelona, no ha posat mai el peu aquí, ni a Esquignes, ni a no sé què, ha fet una dona aquí amb un paisatge d'alguna postal que li ha passat al Plan Diure. Bé, jo crec que és l'únic que va entendre la proposta, una Barcelona nova, neta, higiènica, que es presentava a Europa amb un clima molt benigne a l'hivern. D'acord? Les cròniques de l'època parlen dels crítics dient que no havien entès res molts cartellistes que només feien que posar Don Quijote i Sancho Panza passejant per les platges de Barcelona i tot tipus de faralaes, toreros i flamenques tocant les castanyoles i que això no ho havien entès perquè no es tractava d'això, d'acord? I més amb aquest consistori, no? Veiem una altra... Vaig localitzar, ara en parlarem més, veiem que estava a la moda, estava a la page i veiem aquesta moda parisina, moderna, i les dones que jo vaig trobar a la revista Les Modes, vaig estar buscant la moda a la Biblioteca Nacional de França, digital, evidentment, i vaig trobar aquestes amb diferents articles i les vaig posar perquè veieu que realment aquestes dones amb aquestes grans pameles, les mànigues amples, la cintura pujada, els parasols aquells, els antucars, també que es diuen, aquesta roba, aquestes toilets de passeig, estaven a la page, estaven realment, no era un personatge així com... mal elegit, no? Just abans de trencar el llibre, unes setmanes, em vaig assabentar que un antiquari de Barcelona tenia un dels projectes que va presentar al concurs. Que vagi bé, no passa res, segur que m'estic excedint i teniu les vostres. No, al contrari, cap problema. Fixeu-vos la diferència de proposta. Jo vull incidir molt en això. Es tracta d'un cartellista anglès que ja havia fet cartells a Anglaterra, havia guanyat algun premi, el George Denham, que va morir el 17 a la guerra combatent a França, que ens presenta una alegoria clàssica de manual en què veiem doncs, una espècie de personificació de l'hivern que li posa la corona de llorer, li dona la branca de palma, aquesta deïtat, aquesta Barcelona lluenta com un sol. Al costat tenim un escut heràldic de Barcelona i a dalt tenim una cartela en forma de pergamí antic composat amb una rotulació de lletres romanes clàssiques lapidàries, de la làpida de Trajano, de la columna de Trajan, que es diu així, a la tipografia que s'ha fet digital es diu Trajan, i es fa servir moltíssim. Què té a veure amb el Hassel? És una dona moderna, vestida contemporània, neta, blanca, lluminosa, el mar i el cel es fon amb el mateix color, tintes planes, alguna petita referència a Barcelona amb l'estàtua de Colón i una petita referència a la catedral de Barcelona i ja està. D'acord? Ell va entendre perfectament la proposta aquesta. Potser des de fora jo, alguns el van saber veure més enllà. No? Bé, clar... Aquí tota una sèrie de factors es van conjugar per fer que el senyor Hassel, pobre, tampoc a Barcelona al final tingués un final feliç. El fallo del jurat és el maig de 1909. Com sabeu, el juliol de 1909 passa alguna cosa, no són les fàbriques del Poblenou amb les fumaroles treballant a tot drap, produint, la setmana tràgica, i esglésies i edificis cremats, etc, etc. Clar, aquest era el moment de llançar una campanya turística. Veniu, veniu aquí a veure'ns. Clar, la Societat d'Atracció de Forasters va dir, escolta, potser que això ho deixem per un altre any, ara mateix no és el moment.
i evidentment es va fer l'any següent, a 1910, es van imprimir, es van començar a distribuir, però es anava apropant també la Primera Guerra Mundial, almenys les hostilitats entre els països, la qual cosa no afavoria gens els viatges i anar al turisme en aquell moment, no? Per tant, va tenir molt poc impacte, quan en realitat és una icona publicitària fantàstica i en realitat molt poc coneguda. Per això jo vaig dedicar tot aquest esforç a rescatar la seva figura, perquè penso que aquí la va encertar. Fixeu-vos-hi, aquesta és la CAF, l'hereva de la SAF, que es va extingir i van agafar la nova societat que tenia participació privada i que era molt més operativa, per tant, els empresaris de l'hostaleria, etc., i de l'oci, i que tenien la seu aquí a les Rambles, si coneixeu l'edifici, i aquí veiem uns visitants amb rams de flors, etc., etc., no? A la fira, la CAF, la nova societat d'atracció de forasters, la SAF, la feia servir també a les fires, i aquí la veieu tot empaparat també a les fires de mostra de Barcelona, i resulta que de sobte, en 1969, surt una altra vegada aquest cartell de manera esporàdica anunciant amb una rotulació molt semblant la nova narrativa hispànica de la firma Seix Barral. Què és això? És un reaprofitament. Per què? Perquè Seix Barral, el senyor Carlos Barral Agesta, l'escriptor i editor, era el fill de l'impressor del primer cartell, Carles Barral i Nualart. Els impressors eren els germans Barral, Carles i Lluís Barral. Eren uns grans impressors litogràfics que van fer per cases i per molta altra gent grandíssims cartells. Però torna a desaparèixer, és una cosa esporàdica d'homenatge al pare. Resulta que en 1995 el cartell a Catalunya, el Saló del Tiner i l'Ajuntament de Barcelona ens està dient que el millor cartell de Catalunya representatiu de Catalunya és el cartell de Barcelona Sejour d'Hivern o Catalunya Ciutat d'Invierno, d'un cartellista estranger que ni va trepitjar la nostra terra mai. Doncs suposo que la suma d'aquests inputs que us he anat donant donen certes idees de que aquest home va ser realment molt important, va tenir una davallada, com molta altra gent, amb aquests talls dels estils i de les tallats per la guerra i per moltes altres coses, aquests canvis, però que mereix o no mereix ser salvat aquest home, no? Jo crec que sí, però que sóc part implicada, no? Doncs fins aquí la meva exposició. Espero que l'hàgiu disfrutat i patit,